ja estic de tornada a Ontinyent. Si avui aconseguim recollir tota la història de Katiuska en l'actuació de Sofia, això serà tot un viatge a Rússia. Ei, Sofia, com estàs? Hola, Marina. Bé? Molt bé. Com han anat aquestes setmanes? Doncs he estat practicant el que em vas dir i amb molta energia i molta motivació per continuar amb tu fent tot això. Molt bé. I molt emocionada. Que guai. Aprofitant que està ja caient la nit, anem a veure com va aquesta noche hermosa. Perfecte. Mira que Ontinyent és bonic, però de nit és que té un encant especial. Noche hermosa, dejadme en la esperfumada, dile al eco. Lo que més he potenciat de Noche hermosa és el que em va dir Marina, lo de la interpretació, i transmetre més. Dile que vuelva pronto, pronto, porque me muero si tardo. En este segon assaig he vist a Sofia molt més connectada amb el que cantava, expressió un 10, i a mi també m'ha transmès molt més. El secreto de mi alma, mi amor. Uau, que guai! Jolín, mira, m'ha borronat i tot. Clar que el cant líric té espai al festalent, com qualsevol tipus de música. Ara sí que estic dins de la història de Katiuska. Jo, m'has transmet moltíssim i m'agrada molt. Moltes gràcies. I per al videoclip de Festalent, què havies pensat? Doncs havia pensat gravar-lo en el meu barri. He escollit el Palau de la Vila perquè està al meu barri i crec que és un lloc molt bonic que no molta gent coneix. Home, clar, és que Ontinyent és preciós, així que és que has d'aprofitar el barri on vius, clar que sí. Clar. Esteve, que t'he furtat una del teu poble. Jo no m'oblide que tu em vas dir que tenies altre registre. Uh-huh. A mi m'agrada molt el jazz i és que no me'n vull anar sense veure què fas. Aleshores, te vull proposar una cosa un poc rara. A mi m'agrada molt traure els músics de la seva zona de confort perquè és el que m'hagués agradat que feren amb mi, amb els meus alumnes ho faig i és el que farem ara. És hora que conegueu el meu registre de jazz. Ta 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 ra. Ta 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 ra ta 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 ta. Jura de Festalent, prepareu-vos, perquè és que així també hi ha espai per al cant líric. I que no fem tu i jo un dueto, eh? Sí. Tetaru tateru ratam, tetaru tataru tataru.